Emocions i nervis al centre cultural mentre s'anava omplint de nens i nenes, tant de públic com dalt l'escenari. I és que per celebrar el dia de Santa Cecília, patrona de la música, l'Escola Germans Corbella ha organitzat un concert. Hi han actuat els alumnes de l'extraescolar i també els que fan música a Can Canturri i a l'Escola de Música Lluís Cullell. Violins, guitarres, flautes, piano i també percussió. En conjunt, una trentena de nens i nenes han passat per l'escenari davant l'atenta mirada dels seus companys. Per finalitzar el concert, tots junts han cantat El secret de Daita i Santa Cecília.